Bon dia a tothom. D'aquí 2 minutets començarem la jornada d'avui del programa Suport de la Innovació. Esperarem aquests 2 minutets de cortesia perquè s'acabi de connectar la resta d'assistents. Gràcies. Bon dia a tots. Moltes gràcies per assistir a aquesta jornada informativa d'aquest nou programa d'impuls a la innovació a SUIB. Aquesta és una primera edició que esperam que sigui una primera edició i que després en venguin moltes més. Aquest programa jo crec que marca un punt d'inflexió perquè fins ara no s'havia fet res semblant a dins SUIB i crec que a més està totalment en línia amb la nova llei de la ciència i la innovació nacional i llavors se dona una major importància a la innovació i la transferència de coneixement. I també se dona més reconeixement als investigadors que fan aquestes tasques. Per tant, és un programa que esperam que participeu tots i que està, evidentment, obert a tothom. En principi, en aquest programa se va dissenyar... Hi ha problemes tècnics. Aquest programa té dues línies molt diferenciades que des del punt de vista dels investigadors impliquen coses completament diferents. Hi ha una línia que està dirigida a la transferència de coneixement des dels grups d'investigació cap a les pimes i aquesta línia va sorgir precisament d'una reunió que vàrem tenir les associacions de pimes. Per tant, d'alguna manera, és una resposta a una demanda de la nostra comunitat. I l'altra línia és més una línia interna, allà on els investigadors que tenen un projecte innovador, una idea, que tenen ganes de desenvolupar, que tenen ganes de comercialitzar, intentar acompanyar-los i oferir-los tota una sèrie de serveis de diferents nivells per aconseguir que aquesta idea, aquest producte, aquest servei maduri i aconseguir fer aquesta transferència d'una manera efectiva. Jo ara deixaré en Lluís Vegas, el director de la Fundació, que vos expliqui els detalls dels dos programes. I en el final de la presentació, jo crec que serà la part més interessant també, deixarem lloc a una ronda de preguntes, allà on bé us podeu demanar qualsevol dubte que tingueu.
Bé, bon dia. Com ha dit la vicerectora, aquest programa de suport a la innovació UIB Pimes té dues parts. Les dues parts estan obertes per la col·laboració del personal docent investigador i del personal d'administració i serveis de la universitat. I jo explicaré en primer lloc l'espai Valida, que està més orientat específicament a innovació universitària, i després també us explicaré de quina forma esperam la col·laboració de tota la comunitat universitària en l'espai Accelera. Bé, havíem pensat que fer una part d'explicació i després un torn de preguntes, però si voleu, mentre jo vaig fent l'explicació, si se vos acord qualque pregunta i la voleu escriure en el xat, després llegirem totes les preguntes, les anirem contestant, i després també, una vegada que jo acabi, podeu aixecar la mà i contestarem les preguntes que tingueu. Bé, intentaré explicar el programa Valida, que és aquest programa que intentem fer per valoritzar i per intentar que la recerca que se fa dins la universitat arribi al mercat amb aquesta infografia. Aquí estan posades totes les activitats que pensam fer durant aquest any 2022 i intentaré incidir més en les que impliquen una major participació per la vostra part. La primera activitat que està prevista és durant el mes de març, que després explicaré en profunditat, és una sessió de networking per intentar que, si algú de vosaltres té un projecte i el vol presentar a la convocatòria, donar les primeres pistes de com funcionarà la convocatòria. Perquè els investigadors, i sobretot aquests joves investigadors que tenen o que necessiten alguns coneixements addicionals sobre com protegir la seva recerca, com poder llicenciar, com crear un spin-off o altres vies de protecció, de maduració de projectes, farem càpsules formatives online dirigides a tot el PDI i ESPAS. I després obrirem dues convocatòries. Bé, en aquest espai Valida, que està finançat amb la Càtedra Santander i amb fons propis del Vicerectorat d'Innovació, dedicarem al voltant d'uns 120.000 euros per aquest programa. Una part dels fons aniran a aquesta primera part, que és la primera convocatòria de plans de valorització, comercialització de projectes en els que volem intentar mentoritzar els projectes perquè puguin arribar bé a la següent convocatòria, que és una convocatòria de proves de concepte. Per tant, aquesta convocatòria s'obrirà durant el mes de maig i la idea és que, en base a la sessió inicial de networking, on podem fer un assessorament petit a cada un dels projectes, triem al voltant d'uns 10 projectes perquè puguin rebre una mentoria d'un mes sencer, és a dir, d'unes 4 o 5 setmanes de mentoria perquè el projecte pugui començar a fer aquest pla de valorització i comercialització. La següent convocatòria serà durant el mes de juny i durarà fins al mes de desembre, que és la que compta amb una major dotació pressupostària, al voltant d'uns 7.000 euros, és a dir, un promig d'uns 20.000 euros per uns 5 projectes que estimam que podem finançar, que serà de maduració de projectes mitjançant proves de concepte. I els dos programes tindran una darrera activitat, que és una sessió de cloent. M'agradaria aturar-me una mica en la primera de les accions, que és el que hem dit una sessió de networking interna, és a dir, que aquells de vosaltres que tinguin un projecte que pensin que és susceptible d'arribar al mercat i volen sentir una mica o tenir un suport inicial de com orientar aquest projecte cap al mercat per poder-se presentar a qualsevol de les dues convocatòries que acabo d'explicar, ho farem durant la darrera setmana de març, una sessió online que comptarà una sessió més o menys formativa i informativa inicial, però després també anirà amb sessions individuals amb aquells investigadors o grups que tinguin un projecte perquè un grup de mentors els pugui orientar en el seu projecte per presentar-se a aquestes convocatòries. Bé, nosaltres tenim una plana web on anirem informant a tots vosaltres, també tenim els correus electrònics de tots els que esteu aquí ara i vos anirem informant tant a tots els PDI i PAS com els que específicament ja han mostrat interès en aquesta sessió. Això seria l'espai Valida, que té la part, com resumen, sessió inicial de networking, accions formatives,
dues convocatòries, una per mentoria i una per proves de concepte, i una darrera jornada de cloenda on se presentaran tots els projectes com s'han pogut madurar durant aquest procés. La segona línia del programa d'innovació és l'espai Accelera. Aquest espai Accelera és el que comentava la vicerectora en el començament, va sortir a iniciativa de les pimes. Les pimes ens deien, tenim pimes que volen innovar, però potser no tenim pressupost, no sabem com fer-ho. I nosaltres hem preparat un programa que està finançat bàsicament per la Direcció General d'Innovació, també amb un import similar a l'altre d'uns 120.000 euros, que té l'objectiu que els investigadors de la universitat puguin donar suport a les pimes que tenen una idea innovadora, un projecte innovador. És a dir, els dobbers no anirà cap a les pimes, sinó acceptarem projectes de pimes, però el finançament anirà als grups de recerca o als investigadors perquè facin aquesta consultoria o aquest projecte d'I+D dins les empreses. Bé, aquest programa també té unes fases similars, no totes coincideixen. Aquí coincideixen algunes càpsules formatives, la part de formació i la part de la jornada de cloenda la volem fer comuns per als dos programes, però té també una sessió inicial de networking. I aquí la sessió de networking és una mica diferent de l'anterior del programa Valida. Aquí la sessió de networking és una sessió on, a través d'un procés d'un sistema de matching, intentarem que les empreses ens presentin les seves idees innovadores, els investigadors puguin publicar o puguin informar en quines àrees podrien col·laborar o resoldre aquests reptes innovadors que plantegen les empreses i després fer una sessió presencial per posar en comú aquests projectes. I aquí també hi ha dues convocatòries que pensant que les unificarem en una sola perquè ho han de presentar les empreses en col·laboració amb els grups de recerca, i aquí finançarem dues coses. Per una banda, finançarem projectes de consultoria científica, és a dir, que una empresa que té un repte i no sap com solucionar pugui rebre una consultoria per part d'un grup d'experts, investigadors que li puguin ajudar. I després d'aquestes 10 consultories finançarem 5 projectes de recerca i desenvolupament científic dins les empreses que siguin desenvolupats per investigadors de la universitat. Aquestes convocatòries s'obriran durant el mes de maig i se desenvoluparan fins al mes de desembre de l'any 22. En aquest espai Accelera, la fita o la primera fita és la sessió de networking, que en aquest cas sí que serà presencial i serà en el campus el dia 7 d'abril de 9:30 a 1:30. Però aquesta sessió de networking no és només el dia 7 d'abril. El més important és el que passa abans de la sessió de networking, perquè molt breument obrirem una plana web amb una eina que se diu B2Match, que ja han fet servir per altres brokerage events i altres sessions de networking, on les empreses pujaran les seves propostes d'innovació, el seu projecte innovador, els investigadors, el seu expertise o en quines àrees volen col·laborar, i se començaran a demanar reunions. Demanaran reunions que se programaran presencials durant aquest dia 7 d'abril a l'Escola d'Hoteleria. La idea és que quan més empreses presentin projectes i més investigadors presentin formes de col·laborar i de respondre a aquests projectes, més reunions se podran fer durant aquest dia 7 d'abril i aquestes reunions poden acabar en demanar un projecte conjunt, és a dir, una empresa que té un repte i un grup de recerca li fa una proposta de consultoria o d'un projecte de recerca que se finançarà mitjançant aquest programa. Una altra vegada, per resumir, aquest espai Accelera té una fase inicial de networking, formació, una convocatòria a la que s'han de presentar empreses en col·laboració amb grups de recerca i una sessió de cloenda que serà comú als dos programes. Bé, això era el que en GAS3 volíem informar. Nosaltres hem creat una plana web a la web de la Fundació on està tota la informació i aquí teniu el link i on anirem publicant totes aquestes informacions. Les convocatòries aniran sortint, però jo he deixat dues dates, la darrera setmana de març i el dia 7 d'abril, com les primeres dates tant de l'espai Valida com de l'espai Accelera. I jo, per la meva banda, no
És el que vos volia explicar i ara, si voleu, miram si hi ha hagut qualque pregunta i si no, deixem obert un torn de preguntes. Moltes gràcies, Lluís i Loren. Ja tenim una primera pregunta d'Anna Marleza que diu: bon dia, perdoneu, no sé si ho heu dit, però les empreses en les quals han de col·laborar han de ser de les Illes Balears o no hi ha cap restricció d'aquest tipus? Les empreses han de ser de les Illes Balears. Això és una condició de la Direcció General que és la que subvenciona aquesta part del programa. Molt bé, gràcies. I també veig que en Llorenç Huguet té aixecada la mà, sí, si vols activar el micro. Sí, no, bon dia. Jo, més que res, era felicitar aquestes dues iniciatives. Jo crec que fan molta falta i tant de bo hi hagi cap punts d'encontre entre les empreses de les pimes, que són les que més hi ha a Balears, i els grups d'investigadors. Només una pregunta, que és que m'han fet això, per si ho sabia, és si els professors que participin tant en una o altra línia automàticament tindran un certificat que poder justificar en els sexennis de transferència, si es continua fent els sexennis de transferència. Perquè m'han dit que des de la Secretaria General sembla que hi ha una miqueta de dubtes a l'hora de generar aquest tipus de certificats. No sé, Lorenç, si això també afectaria, però crec que seria molt interessant, perquè això també incentivaria segurament els investigadors si al final tenen un certificat que podrà valer pel tema aquest de transferència. Sí, estem ara acabant de tancar les bases de les convocatòries, que ja tenim més o manco, encara queda un parell de... ja estan tancant les convocatòries i a dins la convocatòria, dins les bases, ja especifica que hi haurà un certificat tant en el cas de les pimes, tant per les pimes com també per als investigadors, en els dos programes. Perquè això també se necessitarà perquè, segons nova llei que el que ens ha arribat és que els sexennis de transferència se tornaran a posar en marxa. Això. Molt bé. Gràcies. Gràcies. Una altra pregunta que tenim d'Antonio Domènech. Dentro de Acelera, ¿la consultoría y proyectos son excluyentes? No. Una empresa grup de recerca, per dir-ho, és tàndem, pot accedir a la convocatòria de consultoria i després a la d'Accelera. Pot anar a les dues, o pot anar a una o a l'altra. Vull dir, és totalment... I per arribar a projecte és necessari una consultoria prèvia o són independents? A veure, l'únic problema és que a dins les bases de la segona convocatòria tu necessites tota una sèrie de requisits, llavors te convé haver fet abans. Jo no sé si els tècnics poden contestar millor la pregunta. Bé, la idea... Bon dia, Toni. La idea és... S'ha apagat el micro. Ha llevat el micro. Lorena, pots tornar a parlar ara, si te sentim? És que estava llevat el micro. Ara, Lorena, pots parlar? Pues habla con esto. Ara me sentiu? Sí, sí. Ara sí, perfecte, perdona. Bon dia. No, deia, Antoni, que la idea d'Accelera és que si una empresa té un projecte innovador i, per exemple, només necessita hores de consultoria d'un PDI, doncs finançarem les hores de consultoria. Però també podria ser que necessites més que consultoria, que necessites qualque desenvolupament. Clar, això és important, sobretot, que les empreses contactin amb el grup de recerca i també per això és importància del networking per saber realment aquest projecte innovador què és el que realment necessita. Consultoria, uns anàlisis en el laboratori, un tipus d'informe, i vosaltres faceu la proposta de dir a l'empresa, com quan heu de fer un article 83, que bàsicament vos fan una proposta i vosaltres feis la proposta de jo faria aquestes activitats amb aquest pressupost. I d'això és el que l'empresa ens ha de presentar, la proposta de projecte i la proposta d'activitats de recerca
que vosaltres podeu fer. I això és el que nosaltres valorarem i finançaríem. Per tant, el projecte pot necessitar més consultoria o n'hi haurà que no, que serà més d'altres tipus d'activitat, més de desenvolupament. Sí, per tant, la resposta clarament és que la fase de consultoria o la participació en R+D no són excloents. Moltes gràcies. Una altra pregunta que potser ja queda per contestada, però de n'haver tapat. Són excloents amb dos programes? Se refereix a Valida i Accelera o les dues? És que ara no... O les dues accions que hi ha dins Accelera. Berta, si pots contestar per xat o activar el micro. Valida i Accelera. No, no són excloents. No, no ho són. És a dir, un investigador pot tenir un projecte per madurar una tecnologia i a més també podria fer consultoria per una empresa. Perfecte. Molt bé, gràcies. Molt bé. Perdona? Volia comentar una cosa respecte a la part d'Accelera. En el cas de les pimes, i més que res perquè per d'alguna manera assegurar-nos de la implicació de la pime en el projecte, les pimes han de subvencionar una petita part d'aquest programa, perquè les coses gratuïtes a vegades no se valoren. Hi ha un percentatge que crec que en un cas és del 10% i l'altre cas és del 20% de l'import que d'alguna manera l'ha de posar la pime. Molt bé, hi ha una pregunta d'en Víctor Martínez, si vols activar el micro. Sí, gràcies. No, jo la meva pregunta crec que ja l'havia fet a Lorena, però me va dir que encara estava per acabar-se de definir, que era el tema de si ja tenim un cert contacte amb empreses que estan cercant finançament per poder fer aquestes consultories o aquest desenvolupament, si realment és necessari passar a la fase de networking, diguéssim, d'una manera més o menys oficial, o si ja s'està fent el networking, se pot anar directament a la fase de presentació dels projectes. Mira, Víctor, sí, en aquest cas, amb aquesta empresa en concret que ja estàu participant, no fa falta anar al networking si ja més o menys que vos heu posat d'acord. El que sí que és important és que tu puguis estar també en el networking per si hi ha altres empreses que també poden requerir del coneixement del vostre grup. Saps? És a dir, perquè al final podeu tenir o podeu participar en projectes amb diverses empreses. N'hi ha que coneixeu directament, podeu anar directament a la fase, quan surti la convocatòria, a fer la proposta, però clar, després en aquest networking pot haver altres empreses que requereixin del vostre expertise, diguéssim. Llavors, esclar, si no esteu dins el networking, no. Vull dir, són oportunitats que s'afegeixen a la capacitat. Ho entenc. Clar, me refereixo, però això seria més per la part de Valida, diguéssim. Nosaltres podríem fer una oferta de coses que se podrien, o sigui, tecnologies i coses d'aquestes que nosaltres empram, però de la part de les pimes, també podem estar atents per si hi hagués qualque altra pime amb la qual poguéssim col·laborar, això evidentment. Però simplement era això, vull dir, si ja hi ha, en qualque cas, que ja hi ha hagut aquesta relació i que precisament ara el problema era una mica el tema del finançament i això, que semblava que ells estarien interessats i podrien d'això, se podria en principi anar a la convocatòria igualment. Sí, a veure, no és estrictament necessari. L'únic que jo simplement anima a anar en el networking, més que res per el que ha comentat la Lorena, i és el fet que han tingut bastant d'interès d'empreses, empreses que no teníem, entre cometes, fitxades, d'acord? I donar, i estar allà i que hi hagi, a lo millor ens permet establir relacions amb altres empreses que nosaltres no teníem contactes, i jo penso que això sempre és un punt important. I per tant jo vos animaria a pujar el vostre perfil i una mica quines coses feis per veure qui més hi ha per ahí. Una cosa,
una cosa que volia comentar respecte a això i que vull que quedi clar és que les coses que se fan per les empreses han d'estar marcades dins un projecte d'innovació dins l'empresa. En el sentit que el que d'alguna manera farà que el projecte sigui seleccionat és que l'empresa tingui una idea clara d'innovació i que aquella innovació aporti un valor afegit en aquella empresa, un valor afegit important. I diríem aquest és el quid de la qüestió, perquè la Lorena ha parlat un poc d'articles 83. Jo entenc que hi ha tot un seguit d'articles 83 que actualment estan fent per les empreses que no podrien entrar a dins d'aquest programa perquè realment són coses que, petits informes o temes que no és que serveixin per desenvolupament d'un nou producte o d'una idea innovadora, que és una mica l'objectiu d'aquest programa. Molt bé, hi ha una altra pregunta que ens formulen pel xat, és si els grups de recerca més podrien ser les unitats d'innovació. Efectivament, varen convidar precisament també a tots els membres de les unitats d'innovació perquè participin en aquesta iniciativa. Evidentment, no se tanca a grup de recerca, sinó que específicament les unitats d'innovació ja constituïdes estan particularment convidades a participar-hi. Molt bé. De fet, una mica perquè vos faceu una idea, no ho hem publicat encara perquè no està del tot tancat, però els sol·licitants, el personal docent investigador de qualsevol àrea de coneixement vinculat a l'UIB, no té ni per què, o sigui, qualsevol, no importa ni que estigui un grup de recerca ni... És a dir, és totalment obert. Si una persona té una idea innovadora i té d'això de dur-la endavant, aquí no se tanca. Inclús estan inclòs el personal d'administració i serveis. És a dir, és una convocatòria totalment oberta. Alejandro Reig té una altra pregunta, si vols activar el micro. Sí, la hago, prefiero hacerla así. También un poco en el mismo sentido de tratar de ubicar el tipo de asesoría que yo pudiera estar necesitando o ayudando, siendo personal de investigación, no de la UIB, de una universidad del exterior, pero trabajando aquí como docente ocasionalmente, digamos, y mi proyecto tiene que ver con la producción de servicios de consultoría, o sea, al fin y al cabo, de servicios de conocimiento, ¿no? Y apunta a la construcción de una pyme, una mini pyme, digamos, ¿no? Una pequeña pyme. Entonces, no sabría cuál de los dos ámbitos, pero me parece que el primero, de las dos vías de trabajo, debería dirigirme, digamos, a cuál debería acercarme. Es una pregunta complicada. Para el espacio Valida, que es el primero que tú pensabas, está pensado para investigadores que tengan algún resultado que se pueda comercializar, pero que sea propiedad de la universidad. Okay. Por tanto, eso sería la parte relevante, es decir, vamos a intentar madurar proyectos que tengan algo de propiedad intelectual que sea de la UIB. Okay. Y que se puedan comercializar o bien a través de licencias o creación de una empresa derivada de ese conocimiento generado en la universidad. La otra parte va para una pyme de Baleares o una microempresa, una pequeña empresa que necesite consultoría por parte de investigadores. Entonces, dependiendo de cuál sea tu relación con la universidad, y eso sería ubicarlo en uno u otro, pero... Sí, digamos, no tengo ninguna relación con la universidad. Yo soy un antropólogo independiente, digamos, que hace servicios de consultoría social y ambiental. Y estoy tratando de armar una
consultora, una plataforma de consultoría que incluye toda mi red de contactos en el área, ¿no? Con una gran vocación de también desarrollar proyectos aquí, pero relación directa y concreta con los investigadores de las Islas Baleares no la tengo, de la UIB no la tengo en este momento. Por tanto, yo entiendo que la primera parte no podría ser porque el proyecto de negocio que tú tienes no está basado en una investigación de la universidad. No. Y sería ver si para la vía Acelera la consultoría que te puedan dar investigadores de la universidad puede ayudar a tu empresa. A montar la empresa, de acuerdo. Ok. Gràcies. Gràcies. Una altra pregunta que fan des del chat, en Francisco José Perales. ¿Només pymes, otro tipo de entidades jurídicas no lucrativas pero que quieren hacer innovación? Por ejemplo, SMENT. Bueno, sí, también se pueden presentar. Lo importante es que, bueno, una entidad no lucrativa podría tener la consideración de pyme. SMENT creo que tiene actividad económica, o sea, yo creo que SMENT es una entidad que sí que podría participar. Pero bueno, nosotros vamos a referir hay un anexo de un Real Decreto que a nivel que está en España a nivel europeo de lo que se considera una pequeña y mediana empresa y es independientemente de la forma jurídica, pero que tenga actividad económica. Por tanto, en el caso de SMENT sí que tienen actividades económicas, creo que tienen. Pero no sé si todas las entidades no lucrativas tienen actividad económica. Por tanto, aquí es, independientemente de la forma jurídica, cualquier entidad que cumpla los criterios de pequeña y mediana empresa, en cuanto a número de trabajadores, volumen de facturación, etcétera, pero que tenga una actividad económica. Claro, perdón, intervengo. Entonces, ¿qué tiene que ser el concepto de pyme? Porque creo que SMENT tiene 700 trabajadores. Entonces... no. Eso hay que mirarlo, porque creo que habla de 250, las pequeñas hasta 50 y medianas hasta 250. Vale, perfecto. Bueno, gracias, perdonad. Hi ha qualque altra pregunta? De moment sembla que no. Bé, jo ara aprofitaré simplement per fer un petit aclariment damunt la convocatòria, aquesta que hem anomenada de proves de concepte. En aquesta convocatòria no només se finançaran proves de concepte, sinó se finançarà qualsevol acció que impliqui una maduració d'aquella idea, producte, el que sigui. Per tant, en aquesta convocatòria també se podrien subvencionar una consultora que te fes un pla de comercialització del teu producte, perquè tu aquestes coses no t'interessen o no les saps fer o el que sigui. I en principi qualsevol acció que te permeti madurar i atracar una mica més la teva idea o el teu producte en el mercat pot entrar com a elegible dins d'aquesta convocatòria. Sembla que no hi ha més preguntes. Molt bé, beníssim. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Vale, gràcies a tothom. Gràcies, adeu. Gràcies. Adeu. Podemos salir.